El discurs m'ha semblat bé, és a dir, s'hauria de mirar en detall, en algun punt concret s'hauria de poder matisar més quines coses. Jo el que defenso de fa temps és que hi ha moltes més coincidències a vegades en el món del catalanisme en els objectius que en les estratègies per aconseguir-los. I el problema fonamental són les divergències que apareixen en les estratègies a mig termini. Ja no dic a llarg termini ni a curt termini, sinó quines són els mecanismes per aconseguir aquestes coses que amb objectius senzillament es comparteixen. Ha insistit sobre aquest punt essencial del dret a decidir, que em penso que és el mínim comú denominador que en aquest moment ens pot unir a tots. Des d'Esquerra Republicana s'escolta amb molta satisfacció aquesta aposta que fa pel dret a decidir, però falta que es detalli, que es concreti aquest procés, que es marquin les vies i els terminis i sobretot falta que el candidat de Convergència i Unió a les eleccions al Congrés, el senyor Duran i Lleida, comparteixi allò que avui ha expressat el senyor Artur Mas. Ara hem de veure si som capaços, les forces catalanistes, d'aplegar-nos, de fer pinya i de tirar endavant, i per tant la prova del cotó. Marina Llançana, jo em sembla que més que fer plantejaments amics, ha de veure si Esquerra Republicana i totes les forces nacionalistes tindrem la capacitat de fer aquest front comú i sobretot defensar l'autogovern per impulsar la nació. El difícil és arribar a trobar a mig termini confluències estratègiques entre opcions que potser amb objectius uns queden primers curts, de més treballats, però que es podria trobar alguna confluència, això, en els 5-10 anys, per entendre's, no? I aquest per mi és el gran problema. Assumir això tampoc és tan complicat i que tots els partits catalans que realment estimen a Catalunya vagin en una direcció per aconseguir un millor finançament, tot el que es pugui aconseguir per Catalunya, doncs jo crec que tampoc ha de ser una cosa tan extraordinària o tan difícil d'aconseguir. Crec que és un discurs per a llegir-lo, fa unes apostes interessants i positives, i nosaltres, des del valencianisme polític, des d'una força compromesa amb la nació valenciana, amb el nostre país, anem a treballar per a cooperar amb aquestes idees. Crec que són unes idees que no només aprofiten per a Catalunya, que són importants, sinó també per al País Valencià. Nosaltres creiem que és molt interessant tot allò que signifiqui donar un nou impuls i una nova empenta i fins i tot uns nous objectius. Crec que també el fet de posar èmfasi en que des d'un punt de vista general se parli de tots els problemes dels catalans, però al final amb aquest tancament que és el dret a decidir, crec que evidentment des de les Illes Balears ho veiem amb molt d'interès, no? Els mallorquins, els menorquins, els ibicencs en aquest moment tenim un dèficit encara d'autogovern comparat amb Catalunya i de demanda d'aquest autogovern que necessitam aquest nou horitzó i aquesta empenta que se doni aquí, en comptes d'una certa perplexitat a la qual s'ha quedat aturat no, però sí confós el moviment nacionalista. Això obri un camí i obri una via, insisteixo que és el canvi de mentalitat. És que dins d'Espanya no hi ha res a fer i per tant, per solucionar els problemes de Catalunya ens hem de desempallegar d'Espanya. Això és el que ha marcat en Mas aquesta nit i en aquest sentit crec que és el canvi de paradigma que necessitava el catalanisme i Catalunya per anar endavant en el segle XXI, que és la independència. Ha parlat d'una cosa que hi està lligada, que és el fet de que si realment aquest estatut que ha estat aprovat pel poble de Catalunya per un 74% dels que van anar a votar, finalment el Tribunal Constitucional retoca, això vol dir que s'hauria de tornar a consultar el poble de Catalunya, que no és l'autodeterminació perquè és sobre un estatut i no és sobre la capacitat de poder decidir quin tipus de relacions vols tenir amb els veïns, no? Sinó sobre aquest marc que està aprovat. O sigui que és un pas, evidentment. Home, ha fixat un full de ruta molt operatiu des d'un punt de vista de gestió del poder polític. El pla Mas, per tal d'avançar en l'autogovern, blindar l'Estatut, jo crec que és pragmàtic i ambiciós. De poc servirà ara tornar a reobrir el debat sobre un estatut que és evident que des del primer dia ens va 3 talles petit. Per tant, nosaltres apostem per donar per tancada la via estatutària, sigui quina sigui la resolució final del Tribunal Constitucional, i apostar clarament i obertament pel dret a decidir dels ciutadans de Catalunya. Si Convergència Democràtica ens fa costat en aquest sentit i les altres forces catalanistes del nostre país ens hi fan costat, podem aconseguir arribar a exercir aquest dret a decidir en un termini relativament curt de temps. Els partits que posen com a prioritat Catalunya, que expliquin quina és, a banda de l'amor al governador espanyol de torn, concretament amb silenci o amb somriures o amb mals tractes, que diguin com pensen assolir els seus objectius. Perquè ja sabeu que d'Espanya l'única cosa que rebem són insults, desqualificacions i, si de cas, somriures.